Benvinguts i benvingudes. Som la Vida i l'Adrià, alumnes de 6è de l'Escola Jacint Verdaguer. Us volem presentar la cantata de l'Escola Joan Maragall. Adrià, tu saps com fer? Sí, sí. Hem fet una cantata fent un tour per tota la seva escola, explicant-nos tots els records que tenen, des de P3 fins a 6è. Oh, que guai! I tot això l'han fet acompanyat d'un rap molt original. Tots junts s'han recordat. Tots els companys i companyes que han tingut des de P3 fins a 6è, tots els tutors i tutores que els han acompanyat. A més, ens han explicat tots els canvis que ha tingut l'escola, canvi de classe, color de parets... També ens han parlat dels projectes que han fet, les festes i els concerts. Ah, i també s'han explicat les seves assignatures preferides, les sortides que han fet i els fets que s'han inventat. La veritat que s'ha quedat un record molt bonic. Hola, sóc la Núria. Avui us voldria presentar la nostra classe, la classe de 6è de l'Escola Joan Maragall. Som 24 companys i companyes en total. Tenim entre 11 i 12 anys, això vol dir que aquest és l'últim curs que estarem en aquesta escola. Estem nerviosos perquè l'any vinent anirem a algun institut del Prat, al Dalí o a l'Institut del Prat nou. Però al mateix temps ens fa una mica de pena deixar aquesta escola, perquè la majoria de nosaltres sí som des de P3. Guillem, ets capaç de recordar a quin any vam arribar tots des de la classe? Doncs a veure, intentaré. És que vam començar l'Escola Joan Maragall i les de P3 vam ser el Leo, l'Iker, el Hamza, l'Aina, l'Adam, l'Arnau, la Luna, l'Hugo, el Denis, el Roger, el Juanma, l'Abraham, la Cautar, la Martina, el Toni, el Manuel, el Jaume, la Loli i jo mateix, en Guillem. Formàvem la classe de les tortugues i encara que no ho sembli, el primer dia vam plorar tots. Al cap d'uns anys, a segon, va vindre la Núria Carolina des d'Honduras. A tercer, la Jessica, l'Analí, que va vindre a Cuba, i la Núria Jiménez es van incorporar a 5è. La Lucía ha vingut aquest mateix any per acabar 6è amb tots nosaltres. Uau, Guillem, quina memòria! Luna, tu que estàs a l'escola des de P3, recordes quin tutors hem tingut tots aquests anys? A veure si he dit tots i no me'n deixo cap. La Nina va ser la nostra tutora entre P3, P4 i P5. Quanta paciència va tenir la Nina! Iker, no facis perdre el fill. La Vicky i la Marta van ser les nostres tutores a primer, la Vicky i la Noemí a segon, el Paco i la Marta a tercer, la Maria Àngels a quart i la nostra última tutora ha estat la Paula, tant a 5è com a 6è. I de tots ells, amb quin et quedaria, Iker? Els professors que més ens han agradat ha sigut la Paula i el Paco. I això no ho diem perquè escollin la nota, Paula? I què, recordes quins companys o companyes han marxat al llarg dels anys? Els que van arribar a P3 van marxar. El Pau, la Noa, l'Aro, el Biel, el Mio González, el José i l'Iker. L'Iker? L'Iker Hierro. També va marxar la Martina Ángela primer i la Jadia 5è. Durant aquests 9 anys nosaltres hem canviat, el nostre cos ha canviat, hem crescut, hem canviat de look, d'estil, hem seguit modes noves i fins i tot hem canviat les nostres aficions i maneres de passar el temps. Però no hem sigut els únics que han canviat, l'escola també ho ha fet. Per exemple, els colors de parets de l'escola han passat de blanc a blanc i verfluix. També han canviat les xarxes del pati i la cistella. Recordo que abans al pati hi havia un tobogán. Coneixem l'escola Joan Maragall de dalt a baix, perquè hem passat per moltes de les seves classes. Vam fer primer a l'aula on aquest any encara es fa primer. Segon, també continua tenint la mateixa aula. Igual que a tercer, que encara manté la mateixa aula. Fins aquí cap novetat. En canvi, vam fer quart a l'aula on aquest any fem 6è. 5è vam passar-ho a l'aula on aquest any estan els nostres companys de quart. I la classe on abans fèiem anglès vam passar-ho a l'aula on aquest any estan els nostres companys de 5è B. Realment això ha semblat un trencaclosques. No us hem dit a quines classes vam fer P3, P4, P5 perquè aquestes no han canviat i en guardem molts bons records. Però una exclusiva sí que us podem explicar, i és que a P3 ens dèiem la classe dels tortugues, a P4 ens dèiem la classe dels cocodrils i a P5 ens dèiem la classe dels dinosaures. Leo, si encara tingués el nom de la classe, com es podrien dir? Ostres, bona pregunta, deixa'm pensar. Potser la classe dels macacos o dels pops. Jo no vaig estudiar 5è en aquesta escola, però m'han explicat un projecte que es va agradar molt als meus companys, la cooperativa. Per iniciar la cooperativa, cada alumne va aportar 3 euros per comprar els materials necessaris. Després, els meus companys i companyes van pensar idees i fer prototips.
Van elaborar imatges per la nevera, per tallar pisos, punts de llibre, roses de paper i guardioles molt xules. Volien guanyar uns quants diners per fer una festa i ajudar una ONG. També ens va agradar molt fer les maquetes del sistema solar, a qual, a la Maria Àngels. Recordo que vam agafar boles de Porexpan per fer els planetes, cola, parts de fusta, pintures i cartolines. I amb tots aquests materials vam fer unes maquetes espectaculars. El que jo recordo són les colònies d'Aquart, totes les castanyades, la Bea Quaresma i les seves cames, i l'excursió al Museu Blau de Barcelona. Ah! I les colònies de segon. Me'n recordo que vam fer un pilla-pilla amb llanternes i una discoteca. Hem tingut quatre mascotes de classe en tots aquests anys. Tres plantes carnívores i una titella anglès que era un tigre. Una de les plantes carnívores es deia Ben 10, però com que ja ha passat molt de temps, no ens en recordem de la resta de noms. A infantil, concretament a P5, quan era en la classe de dinosaures, a mi em sona que tenia un dinosaure. Recordo que era gran, verd, amb un dibuix d'un triangle... Ah, i amb un cercle groc. Recordo que la mestra del P5 el feia servir per explicar-nos coses de classe. Algunes professores i professors que hem tingut els altres anys ja no hi són, però nosaltres encara els recordem. Per exemple, la Lina, qui té el rècord Guinness d'aguantar-nos més temps, des de P3 a P5, un rècord. A primer vam tindre a la Marta i a la Vicky, que van ser les nostres primeres tutores de primària. Però a segon, la Vicky se'n va anar, perquè estava embarassada, i va vindre la Noemí. A tercer vam tindre el Paco, que era molt divertit, però se'n va anar a meitat de curs perquè es va jubilar, i va vindre la Marta. A quart vam tindre la Maria Àngels, que crec que ha sigut una de les millors tutores que hem tingut, però només es va quedar aquell any. Ara estem amb la Paula i estem molt bé, la veritat. Hansa, recordaràs coses de la nostra infància? No, la veritat, tinc poca memòria. Per què no fem un flashback? Vinga, sí. Comencem amb Sol Solet. Sol Solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol Solet, vine'm a veure, faig un fred. D'aquesta no me'n recordo, però això me'n recordo de Oh Christmas Tree. Oh Christmas Tree, oh Christmas Tree, oh Christmas Tree. A mi m'entendeu si tant escoltar-la. Però també tenim la castanyera i Merry Christmas. Aquesta l'hem portat les vegades a l'escola. Ei, però no ens oblidem la nostra cantant preferida de la nostra infància. L'única, la gran, la meravellosa, tachan tachan, Damaris Gelabé! Veritat, d'aquesta ens hem fet les seves cançons de memòria. Quins records... Avui els meus pares no hi són a casa a l'hora de dinar i potser em quedo al menjador. Però he estat escoltant que el menjar està dolent. Tinc por de no poder menjar res. No passa res. Jo, Hansa i l'Adam, ens hem quedat sempre menjador i no estan gens malament. És veritat, no es comen a casa i tampoc com un restaurant, però no tot està dolent. Hi ha plats que estan millor i altres pitjors. Si vols dinar, nosaltres et podem recomanar els nostres plats preferits del menjador. D'acord, gràcies, bona idea. Jo i alguns més de classe, si tenéssim que escollir, escolliríem els espaguetis de carbonara i el pit de pollastre. I també una miqueta de pa, clar, per acompanyar. A mi no m'agraden els espaguetis de carbonara. Jo prefereixo els macarrons amb tomàquet i hamburguesa. En qüestió de gustos... Doncs jo prefereixo la sopa. Ben calenta, ben calenta. A l'hivern, senta de meravella. I per rematar de postre, un gelat de xocolata i vainilla. Això millor a l'estiu, esclar. Que bé, doncs avui toca macarons amb tomàquet i cara amb patates. I de postres, gelat. Em quedaré a dinar al menjador de l'escola. En qüestió de menús, avui és un gran dia. Hem fet una enquesta molt rigorosa per saber quines són les assignatures que més agraden als nois i noies de la classe C de l'escola Joan Maragall. Acabem de rebre resultats. Anem a desvillar l'enigma. L'assignatura preferida de la classe C és... Uau, sorpresa, educació física! En segon lloc tenim a... Teatre! En tercer lloc tenim un empat entre dues assignatures, que són... Plàstica i tutoria. Aquestes han sigut les assignatures que més agraden als nois i noies de la classe C. Però quines seran les que més? En primer lloc tenim a... Català! En segon lloc tenim a... Castellà! Està clar que als nois i noies els agrada molt xerrar, però no estudia llengua. En tercer lloc, però no menys important, tenim a... Mates! Aquests han sigut els resultats. Esperem que la informació us hagi servit. Moltes gràcies.
A l'escola Joan Maragall celebrem moltes festes i als nens i a les nenes ens agrada molt perquè us ho passem molt bé i també perquè perdem alguna altra classe. Una de les festes que més ens agraden és el Carnestoltes. I aquest any més, perquè nosaltres, els de 6è, som els Carnestoltes de l'escola. Una altra festa que ens agrada molt és el Nadal, perquè fem un concert al Teatre Model on ballem i cantem nadales i fins i tot fem algun playback. També celebrem Halloween i ens divertim, perquè fem màscares i també celebrem la castanyada en nom d'excursió. Un altre dia important a l'escola és Sant Jordi, perquè ens regalem llibres i roses i ja comença el segon temps i tothom està content. A mi m'agraden molt les noves tecnologies i ja fa temps que les fem servir a l'escola. Van començar els ordinadors a segon, però no fèiem documents. Fèiem puzzles d'animals i jocs matemàtics amb sumes, restes i multiplicacions. Me recordo que utilitzaven l'aplicació lamotxilla.com. A quart van començar a fer els primers documents i PowerPoint de català. Va ser molt complicat. La pandèmia del Covid-19 va coincidir quan estàvem a meitat de 5è i com ja sabeu tots, van haver d'estar-nos molts mesos a casa, però l'escola no va tancar durant la quarantena. Per seguir fent classes, vam haver d'aprendre a fer videotrucades i a fer els deures que els mestres ens enviaven per mail. Tants mesos a casa, sense veure'ns i fent tanta feina a l'ordinador, va ser molt, molt avorrit. Quan vam començar l'escola a P3, amb prou feina exploràvem. L'escola ens ho ha ensenyat tot. Al principi no sabíem practicar cap esport, perquè eren petits, és clar, i també perquè eren molt vagos i vagues. Recordo que primer ens van obligar a anar a piscina cada dimecres. I a mesura que vam anar creixent, vam començar a practicar els esports d'educació física, com futbol, bàsquet, vòlei i fins i tot bàdminton i futbol americà. Fins a segon, les nostres profes ens han llegit llibres com el dels tres porquets. Però d'allà vam començar a llegir llibres i fer resums individualment, llibres de mínim 100 pàgines. Alguns dels llibres que la nostra classe ha llegit són els següents. Veureu que alguns tenen noms ben originals. Superpañales! Sinfabi! Un que ha llegit i el Clinkus! Tea Stilton! Los Campos! Los Vengadores! La noche que encerré un monstruo en mi armario! El gato que se perdió en el nether. La justicia. El capitán con concillas. El Jerónimo Stilton. Romeo y Julieta. El principito. Y evidentemente Harry Potter. Y tres diataris. El diario de un aldeano, el diario del grec y el diario de una penjada. A nosaltres ens agradava ja. Aquests són els balls que hem fet a aquests 9 anys. El primer ball que vam fer va ser el ball de baila, baila, baila. Fèiem una cosa així. A l'any següent vam fer el ball de Sant Jordi amb la senyoreta Carme. I si no me'n recordo bé, fèiem una cosa així. A tercer vam fer una cosa més moderna, el ball de Michael Jackson, on hem passat una mica de vergonya al Teatre Modern. A cinquè vam fer el ball de Nadal amb l'Andrea i que molava molt. Nosaltres ens agrada ballar tot i que la vergonya. Com veieu, en general, tots aquests anys a l'escola ho hem passat molt bé. Denis, quins moments destacaries tu? Les colònies de quart, l'excursió al Museu Blau, la cooperativa de cinquè... Ostres, és veritat, la cooperativa de cinquè. Es tractava de fer productes artesanals amb la intenció de vendre'ls, però no vam poder fer res pel... Mala i Covid. Abraham, no t'oblidis de les detalles. La meva presa toca el violí, el flabiol, la gralla, el timbal, l'acordió i jo el piano. I més coses que hem fet a l'escola, però aquestes són les més importants. Fins aquí aquest petit resum de la nostra presa a l'escola Joan Maragall. Com veieu, hem viscut més bons moments i algun mal moment, com el dit de la sorpresa de català. Sí, però sempre la nostra classe estarà molt unida, sempre com els amics i amigues. L'any vinent cadascú emprendrà el seu propi camí, però sempre intentarem mantenir el contacte i tractar-nos com el que som. Una gran família. Bona sort a tothom. Van començar a P3, sent tortugues molt joves. A lo més nous van aparèixer i els antics els recordarem. Da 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 da.
sí. Ara estem a 6, sí.